Aquesta hora podem saludar Josep Sánchez Llibre, president del Foment del Treball. Senyor Sánchez Llibre, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia i molt bona tarda a tothom. D'entrada, pinten uns mesos, veig, i un 2021 complicats. Quina és la principal preocupació que tenen des del Foment del Treball? Bueno, la veritat és que les previsions no són positives, més aviat són negatives. Hi ha una gran incertesa econòmica. Home, la gran preocupació que tenim nosaltres és de que com més aviat millor s'hauria de... Però perquè es reactivi l'economia hi ha un element essencial, que és recuperar la confiança de tots. Hi ha d'haver-hi una recuperació de la confiança dels ciutadans, en aquest cas de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, però sobretot també hi ha d'haver-hi una confiança molt important dels petits i mitjans empresaris, dels autònoms, en què tot això és possible. Però per generar aquesta confiança, el més adient i el que és realment imprescindible és que el govern de l'Estat, el govern de la Generalitat, les administracions públiques, doncs, puguin pensar que realment això és impossible, però sense la col·laboració del teixit empresarial serà impossible una recuperació efectiva. Per tant, el que més ens preocupa a nosaltres és, de moment estem en una situació complicada, però és necessari, és imprescindible que el govern de l'Estat, que les administracions públiques en general, sentin la problemàtica i es deixin ajudar per la recuperació econòmica pels empresaris que som els que, en definitiva, tenim la possibilitat de generar ocupació i de generar riquesa i de repartir-la. Per tant, aquesta és la gran, jo diria, la gran clau per al gran desallorigador per resoldre aquesta situació. Crear aquest clima de confiança i de complicitat entre les administracions, els empresaris i els treballadors, per descomptat, per sortir d'aquesta situació. Si realment nosaltres ens pensem que podem superar-ho i podem superar-ho plegats, això serà més possible i serà possible més ràpidament. Si no hi ha aquesta complicitat i aquesta confiança entre els petits, els autònoms, que són els que realment poden generar més ocupació, i el teixit empresarial en general i els sindicats, que per descomptat ja anem amb el mateix full de ruta, això serà possible. Jo penso, malgrat que les previsions són, jo diria, són negatives, crec sincerament que si poguéssim aconseguir aquesta confiança i aquest clima de col·laboració entre tots plegats, això seria més fàcil. Clar, parla de confiança, però és evident que el món que ve és incert i la incertesa en l'economia mai és bona perquè el que fa és que també molts empresaris no acabin prenent decisions o no risquin tant empresarialment perquè l'escenari, doncs això, genera por, genera molts dubtes. No sé en aquest sentit si en cas de rebrot farien alguna cosa diferent a nivell empresarial. Pensava ara, no sé si hi ha alguna conclusió que hagin tret que pensin que cal tenir present en cas de que torni a haver una situació com la que ha viscut. Bueno, nosaltres el que demanem en aquest cas, primer de tot, pensem que si apel·lem a la responsabilitat de tots els ciutadans, no hi hauria d'haver-hi rebrot, perquè el rebrot es produirà si no es mantenen les distàncies, si la gent no té la cura de tindre la sensibilitat de netejar-se les mans, de no agrupar-se més del que marca en aquests moments la legislació vigent. Per tant, nosaltres entenem que probablement és possible que hi hagi rebrot, però no hi pensem. El que nosaltres demanem en aquests moments perquè establir aquest clima de confiança és, per exemple, aquelles companyies o aquelles empreses petites i mitjanes, o sobretot petites, que no poden obrir els seus establiments perquè no hi ha demanda, doncs que l'Estat allargui els ERTOs el temps que sigui necessari mentre duri aquesta situació. Per tant, aquest és un tema fonamental, que l'Estat ajorni els impostos que s'han de pagar per totes aquelles companyies que no han obert les seves, que no han tingut activitat, que l'Estat, per totes aquelles companyies que ho necessitin, tingui la possibilitat de dotar-los de liquiditat. Per tant, nosaltres el que demanem és aquesta complicitat amb l'administració i al mateix temps, també el que demanem, ja per ser positius, per poder aixecar la persiana amb ganes de tirar endavant els nostres projectes empresarials, és que també l'Estat posi a disposició
dels consumidors d'elements fonamentals per reactivar la demanda. Ara ho hem fet amb la compra i adquisició d'automòbils, jo penso que això donarà un resultat positiu, o hauran de fer-ho també per reactivar l'activitat turística. S'haurà de promocionar també el turisme intern per poder compensar la manca de turistes internacionals que tindrem durant l'any 2020. Per tant, jo crec que la situació no és positiva, però jo crec que és necessari aquest clima de confiança i d'unitat entre totes les formacions. Nosaltres hem demanat un pacte institucional. Però per què? Home, perquè si tracem un full de ruta comú entre tots els sectors econòmics i entre tots els consumidors, serà més fàcil sortir d'aquesta situació. Ara, si l'Estat no hi posa el que ha de posar-hi de la seva part, i el que hem de fer les patronals és intentar convèncer l'Estat que per conservar el teixit empresarial ha de posar els mateixos mecanismes, els mateixos, no en parlo de diferents, que han posat la resta de països de la Unió Europea al voltant de la conservació del seu teixit empresarial. Aguirre, estem veient, per exemple, la COE fent una macrocimera empresarial, veiem també l'opinió de molts empresaris intentant o explicant que no es derogui la reforma laboral. En aquest sentit, des de Foment del Treball, li fa por que les tesis econòmiques de Podem acabin triomfant? No. Bueno, a veure, ens preocupa aquestes declaracions que donen inseguretat jurídica i, doncs, segurament totes les inversions que ens poden venir des de fora, quan veuen aquestes declaracions de derogar la reforma laboral, no són positives des d'un punt de vista de confiança dels inversionistes i dels empresaris. Ara, en aquests moments, crec que amb la situació que estem, plantejar una reforma laboral o una contrarreforma laboral és que no té sentit. I això no ens preocupa perquè estem convençuts que el govern no ho tirarà endavant. Altra cosa és que empresaris, sindicats i el govern posessin sobre la taula algunes qüestions que vagin en la direcció de modernitzar la reforma laboral perquè hi hagi més ocupació, perquè hi hagi més confiança. Però, sincerament, totes aquestes declaracions, tot aquest pacte signat entre el govern i Podemos, que jo crec que va fer un mal tremendo a la seguretat jurídica que necessitem els empresaris en uns moments d'excepcionalitat econòmica, van fer molt de mal, però això ja ha passat. Espero i desitjo, estic convençut que en aquests moments les orientacions del full de ruta del govern hauria d'anar en la mateixa direcció del plantejament que fem els empresaris, que els hem anat sapient al llarg de tota aquesta setmana, però també al mateix temps jo penso que el mateix full de ruta que plantegem els empresaris ho plantegen els sindicats, com és amb el cas de l'allargament dels ERTOs. Per tant, jo més que preocupació per les declaracions que han pogut fer els senyors de Podemos fa 15 dies o 3 setmanes amb els del PSOE, ja no em preocupa, a mi em preocupa el futur. Serem capaços o no serem capaços, els empresaris, els sindicats, els governants, les administracions públiques, de tirar endavant? Serem capaços de donar confiança per recuperar l'ocupació, malgrat que són uns moments difícils? Aquests mateixos moments difícils els tenen els italians, els tenen els francesos, els tenen els alemans, els tenen els inglesos, els tenen els americans. Escolti'm, nosaltres el que hem de demanar és el mateix que s'ha fet en aquests altres països, que es posin sobre la taula amb les mateixes condicions per no perdre competitivitat. A mi em preocupa el futur. A mi em preocupa si el senyor que té una botiga, que té un comerç o que té un bar tindrà la voluntat o tindrà els ànims suficients per obrir la porta. Si aquesta porta l'ha d'obrir perdent diners, perquè no els té o perquè no té la solvència suficient, estem perduts. Per tant, hem de donar ànims a tot aquest teixit de proximitat que és molt productiu a Catalunya, com la quantitat d'autònoms que hi ha, és donar-los les mateixes eines legislatives d'ERTOs, de liquiditat, de reactivar la demanda per tirar endavant. Si no ho fem així, estem perduts. Però jo, repeteixo, crec que vull ser optimista en aquesta situació, perquè si no estigués optimista no estaria aquí al capdavant de Foment per tirar endavant jo diria, aquest gran repte que tenim de recuperació de l'economia. A mi m'agrada, més que parlar de reconstrucció de l'economia, m'agrada parlar de reactivació de l'economia, de recuperació de l'ocupació, de millorar les condicions de treball dels nostres treballadors. Jo penso que ho podem fer-ho. Si ho fan els altres, per què no ho podem fer-ho aquí a Catalunya o a Espanya?
El senyor Sánchez Llibre demana confiança per fer aquest gran pacte polític i social. De fet, la preocupació que vostè expressava l'expressen també els ciutadans amb l'enquesta del CIS. La primera preocupació que expressen és la situació econòmica, la segona l'atur, la tercera el coronavirus, i un 80% dels enquestats creu que aquestes conseqüències econòmiques de la pandèmia seran molt greus. Per tant, el diagnòstic, diguem-ne, que és compartit per molta gent. La cosa és quina recepta s'aplica i com s'aplica. Senyor Sánchez Llibre, gràcies per acompanyar-nos, president de Foment del Treball.